Nosaltres som la cooperativa NUS, som una cooperativa sense afany de lucre i estem formades per un equip interdisciplinar en el que venim persones del món del teatre i persones de l'àmbit socioeducatiu. Al llarg de les nostres accions, projectes i processos el que fem és treballar temàtiques socials que es donen al nostre context per visibilitzar-les i transformar les relacions de poder desigual que es donen en el dia a dia. La bona pràctica que us presentem avui és el projecte Teatre Social Gènere per a Joves. Aquest projecte és un projecte de prevenció de les violències masclistes destinat a joves a partir de 16 anys, en les que proposem a grups de joves que realitzin un procés creatiu, un muntatge teatral que parli sobre les desigualtats de gènere i les violències masclistes. Concretament, acompanyem els nois i noies a crear el seu propi teatre fòrum i un cop realitzat a presentar-lo davant dels seus grups d'iguals o de la seva comunitat, sigui comunitat educativa o sigui presentar-ho al barri. Aquest projecte el portem realitzant en diverses edicions des de 2015. Inicialment estava pensat perquè es pogués treballar amb diversos grups de joves de forma simultània i que en el moment de representar les obres creades uns poguessin ser els públics dels altres i poder generar una sinergia entre diferents grups de joves. Per manca de finançament no sempre ho hem pogut fer així i al final ens hem centrat en portar el projecte a diferents municipis o a diferents barris de la ciutat de Barcelona i que aquests joves puguin presentar les seves obres a les seves comunitats, des d'una mirada més local. L'objectiu d'aquest projecte és abordar les violències masclistes des d'una forma vivencial. Al final, les eines del teatre social ens permeten visibilitzar la problemàtica i explorar-la des de l'experiència i la vivència que tots i totes tenim pel sol fet de viure en una societat patriarcal. El que fem és partir de les nostres vivències, de les situacions que vivim quotidianament i entendre-les des d'una mirada macrosocial i col·lectiva, posar nom a allò que ens passa. Al mateix temps, un cop hem explorat la temàtica, el que fem, i sobretot a través de l'eina del Teatre Fòrum, és presentar les nostres reflexions, els nostres qüestionaments davant d'un públic i assajar col·lectivament estratègies de canvi, de transformació d'allò que no ens agrada, pistes que ens permetin fer front a les injustícies o les situacions de violència que vivim quotidianament. En aquest sentit, en el projecte diferenciem dos tipus d'objectius. Uns objectius que tenen més a veure amb treballar i sensibilitzar sobre la problemàtica, sobre les violències masclistes i les desigualtats de gènere, i uns objectius que són més metodològics, que tenen a veure amb la part teatral, en la que les eines del teatre social ens ajudaran a treballar aquesta temàtica de la forma que volem i al mateix temps els nois i noies poden viure el muntatge complet d'una peça teatral des del punt de la creació fins al punt de presentar-la davant d'un públic. La implementació del projecte l'hem fet a mida en cada edició i segons on s'implementava, en quin municipi i en quines condicions. En el cas d'Hospitalet o de Badalona, per exemple, el projecte es va inscriure en el currículum formatiu de graus superiors com són el d'Integració Social o el de Promoció d'Igualtat de Gènere. En casos com el d'Esplugues, el projecte s'ha inscrit en les activitats extraescolars d'una escola del municipi. I en les edicions fetes a Barcelona, sovint hem implementat el projecte col·laborant amb diverses entitats, com poden ser el Servei Civil Internacional, la Fundació Comtal o en col·laboració amb centres cívics com Can Clariana. El que fem en cada edició és intentar implementar el projecte des d'una mirada comunitària que ens permeti integrar i crear vincles a aquells actors que existeixen en cada territori. Si parlem de resultats o de l'aprenentatge que hem tret d'aquest projecte, el que hem vist al llarg de les edicions és que abordar les violències masclistes des del teatre, i en aquest cas des del teatre social, ens permet allunyar-nos de missatges moralistes o d'un discurs políticament correcte. Ens agrada dir que passem del discurs a l'acció i que treballem aquesta temàtica també des de les propostes de canvi. Ens permet obrir un nou canal de participació que es basa en acompanyar a les joves a explorar la temàtica des del seu propi coneixement i posteriorment a convertir-se també en agents de sensibilització i prevenció dels seus iguals. Aquest projecte el promovem des de la cooperativa NUS i al llarg de les seves edicions ha rebut finançament de diverses administracions públiques. Podeu trobar tota la informació a nus.cop, amb 2 Os, i sí que ens agradaria acabar aquest petit vídeo deixant-vos algunes de les valoracions que han fet els joves de les primeres edicions. A mi m'ha agradat molt, el que no m'ha agradat és que ha sigut molt curt, ha passat molt ràpid
i he après moltes coses de tots els companys, sobretot de la profe, molt guai. I no sé, era una cosa que mai havia fet i m'ha pres molt com a persona i com a teatre, que he après també activitats noves i tot, i molt guai. A mi m'ha agradat molt, o sigui, he après molt sobre teatre, he ampliat els meus coneixements en aquesta art tan fantàstica i m'ha encantat aprendre, que m'ha agradat aprendre coses sobre el gènere. Llavors està com bastant interessant poder veure tot des de diferents perspectives. Pues el curso me ha parecido muy bueno al nivel de aprendizaje interior. Creo que entras con unas creencias y acabas con otras, te hace removerte por dentro y creo que te hace, aparte de los valores que ya tengas, te hace tener muchos más, ¿no? Y poder, los que ya tienes, poder exprimirlos al máximo y si no tienes algunos, pues tenerlos. Qué bueno.